construcció d'armament a Espanya, perquè, home, som punters pel que fa a l'armament a Espanya i sobretot pel que fa a la construcció de submarins. Un dia més és notícia aquest submarí, que no hi ha manera d'acabar-lo, l'S-80, que fabrica Espanya a Múrcia i que, atenció, porta, ja no sé, quants anys de retard. Ara, tot seguint, la Míriam Díaz ens farà un recull. Quants anys porta de retard? Doncs mira, 19. 19 anys de retard. Sort que no ens han declarat cap guerra directament, perquè si no estaríem tots morts. La notícia d'avui és que hi ha un nou retard. Perquè ara el problema és que falta mà d'obra. Què me diu? Es veu que avui ha anat la Però ministra... estem parlant d'un submarí o sigui, no, d'un és el pack? programa S-80, que són 4 submarins. 4. Que és l'S-81, que és el polèmic Isaac Peral, val? Bueno, que aquest és el famós, sí, aquest és l'1. Que no surava del I ara pes. estan construint, que han començat, el S-82, que és el Narcís Monturiol. Aquest han fet tot el casc. Han fet tot el casc de... Sí, català, però més el nom de català. Ja en parlarem. Doncs mira, el tema és que els hi falten com uns 300 treballadors per poder complir terminis. Avui la ministra de Defensa, Margarita Robles, ha visitat Navantia, s'ha reunit amb el comitè d'empresa i li han fet saber això, que no fan més hores extres, ni treballen dissabtes, ni diumenges, ni festius, Te costa trobar gent que pugui aguantar sense respirar tantes hores. És que, clar, treballar en aquestes circumstàncies, submarino, has d'agafar molt d'aire, molt. Ui, perdoni, d'aquí que arribin a l'aigua aquests submarins. A veure, la ministra ha estat sincera i ha dit doncs això, que hi ha nous retards. Estamos constatando que hay retrasos desde el punto de vista técnico. Evidentemente, por lo que hace referencia al Ministerio de Defensa, pues todo lo que ayude a evitar esos retrasos pues se va a valorar y se va a valorar positivamente. Yo ya he tenido esa reunión con el comité de empresa y les he dicho que nosotros no entramos en la planificación que haga Navantia porque no es nuestras competencias. Recordem la història d'aquests submarins S-80 que els van dir que eren un dels desafiaments tecnològics més importants que afrontava la indústria espanyola. Tecnològics i físics. De fet, converteixen... Que jo a vegades he fotut el cap a dintre el lavabo i he aguantat, i he provat d'aguantar, però hi ha un moment que queda morat, Aviam, que costa. Recordem que... Estem molt fets per respirar. L'ésser humà està fet per respirar. Sí. Anem amb el desafiament tecnològic més important de la indústria espanyola. Es va vendre que aquest programa S-80 convertia Espanya en un dels pocs països del món que dissenyen i construeixen els seus propis submarins. Així ho deia María Dolores de Cospedal. Nos encontramos ya en un momento donde hay muchos medios que están cercanos a la obsolescencia y es necesario renovar ese ciclo inversor. Es necesario también la actualización y modernización de los materiales con los que cuentan nuestras Fuerzas Armadas y garantizar también la seguridad de los hombres y mujeres de las Fuerzas Armadas que los utilizan, así como también el avance de las nuevas tecnologías es algo que es imparable y por lo tanto España necesita estar a la altura. Estar a l'altura. Doncs mira, el projecte... A l'altura. El submarino es diu estar a l'altura. D'un submarino que està més avall impossible. Morros no n'aneixen aquesta gent. No té ni puta idea. Ara sí parlem bé. Doncs això va arrencar el 2004, amb la idea de tenir fet el primer submarí, que és aquest l'Isaac Peral, el 2012. Però ja van començar a sorgir els problemes. Recordem, el primer, que el submarí no surava. La nave tiene sobrepeso, lo que le impide sumergirse o salir a la superficie. Para corregir esta situación haría falta alargar su envergadura, lo que costaría más de 7 millones de euros por cada metro. I aquí... És normal que no suri, el submarí no ha d'anar per sota. Sí, però també surten a la superfície, o no? Sí, no té rodes, no toca el terra. Qui va dissenyar, l'equip d'enginyers que van dissenyar un submarí que no sura, realment és que ni Francisco Ibáñez amb Mortadelo i Filemón. Total, que li faltaven aquests 10 metres de llarg per flotar i van haver de contractar ja gent de fora, d'Estats Units, per fer aquest redisseny. El 2017 s'acaba l'allargament i què passa? Segon problema. Primero fue que pesaban demasiado y habría que ampliarlos para que flotaran. Después que las nuevas dimensiones, a lo ancho y a lo largo, hacen imposible que pueda caber en el muelle. Defensa tendrá que hacer obras con una inversión de 16 millones de euros. No són diners. Ningú va pensar que no hi cabia. 8 milions per allargar el submarí, ara 18 per allargar el que serien els molls. I escolta, no hi ha cap problema. Clar, davant els problemes, l'almirant en cap de l'Estat Major de l'Armada, Jaime Muñoz Delgado,
ja no es posava terminis. Ahora tenemos que volver un poco al proceso productivo y en este 2015 yo creo que le van a meter un acelerón importante por salir. Y esperemos que en próximos años, no me atrevo a decir cuántos, tengamos 4 magníficos submarinos S-80. Doncs això, tantos anys com que després del 2018 va transcendir que Agustín Álvarez Blanco, el director de la Drassana de Navantia, que és l'empresa, recordem que encarregada de tirar endavant el projecte, va falsejar durant 30 anys que era enginyer. El van destituir... Aquest que escoltàvem? No, un altre. Un altre. Però era el director de la Drassana, on s'està fent tot això. No era enginyer. No, va estar 30 anys dient que era enginyer i no tenia el títol. Quadra amb la idiosincràsia d'Espanya. És propòsit, però majúscul. I després, finalment, el 2021 es va fer el bateig de l'Isaac Peral, que va anar allà tota la família real i tal, però va ser un bateig amb sec, diguéssim, van fer allò de l'ampolla. Però què m'estàs dient, que encara no sura? No, encara estan provant-lo. Ara començaran les proves al mar. O sigui, encara no ha estat botat al mar. 19 anys després, Es va fer la cerimònia aquella del bateig. Sí, ho recordo, allò que llences l'ampolla, que ja va quedar abonyegat. Es va trencar l'ampolla, per tant, en teoria té bona sort aquest submarí, i la previsió és lliurar-lo a l'Armada a l'abril del 2023, és a dir, aquest any. No són anys. No hi ha pressa. Bueno, jo crec que quan l'acabin ja s'haurà declarada la Tercera Guerra Mundial, estarem dins el col·lapse, l'Holocaust, o sigui, ja estarem a la fi del món, i aleshores ja el tindrem, ja estarà preparat per defensa. Sí, el primer encara no treballa, no està surcant los mares. Fem una opció d'armament a Espanya perquè, home, som punters pel que fa a l'armament a Espanya i sobretot pel que fa a la construcció